Dir que presentem aquesta moció de substitució de sancions econòmiques per treballs comunitaris, bàsicament per tres raonaments. Un, perquè ja tenim una regulació actual a l'Ajuntament d'Olot, però només afecta els menors. I això nosaltres el que pretenem amb la proposta és que pugui afectar a totes les persones independentment de la seva edat. I sobretot perquè hem insistit diverses vegades i en diferents situacions, els canvis econòmics que hem patit els darrers anys, entre altres efectes, provoca que tenim una franja de persones que important a la nostra ciutat, que tenen moltes dificultats per accedir a serveis bàsics, encara més ho tenen, diguéssim, per poder fer front a possibles sancions de tipus econòmic. Per tant, aquesta proposta en aquest sentit afavoreix també d'una manera important a aquesta gent. I el sistema actual, tal com ho tenim, necessita de millores perquè la realitat és que ens sabem que s'hi ha acollit molt pocs joves, poquíssims. I per tant el que pensem és que val la pena fer modificacions per veure com incrementem el seu ús. Dic aquestes mesures alternatives de substitució de sancions econòmiques, també és una eina, se li ha de reconèixer el paper que ajuda a promoure la convivència ciutadana, extendre la corresponsabilitat respecte als espais comuns i públics de la ciutat, així com aquest sentit de pertinença, compromís i participació a la ciutat. Apuntem d'alguna manera amb la nostra moció perquè entenem que hi ha alguns camps que han de quedar exclosos, diguéssim, d'aquesta substitució, no? Llavors parlem de les sancions en matèria tributària, les sancions molt greus en cas de circulació, tema de contractes del sector públic o de matèria urbanística. En principi pensem que aquests camps haurien de quedar d'alguna manera exclosos. I els punts que proposem amb aquesta moció en concret són els següents. 1. Instar l'equip de govern a iniciar els tràmits per modificar l'ordenança de convivència i via pública per ampliar l'abast de les persones que poden acollir-se. Ara sols ho poden fer els menors i uns nous requisits per a l'aplicació de les noves mesures alternatives que calen, al nostre entendre, l'organització interna nova que implicarà, un nou procediment administratiu, com s'implementen mesures alternatives amb garanties. Hem de definir les accions educatives i reparadores que es proposen perquè les sancions a les persones físiques puguin ser voluntàriament substituïdes per aquests treballs de la comunitat. No? Punt 2, la modificació de totes aquelles ordenances que contemplin sancions perquè s'adequin a aquesta mesura. El punt 3, les mesures alternatives s'han de basar en els principis següents: la voluntarietat, el respecte i reconeixement mutu, la responsabilitat individual i pública i que les accions tinguin utilitat pública i ciutadana. 4, els treballs a realitzar no han de repercutir en els serveis que l'administració hagi de dur a terme mitjançant el seu propi personal. Punt 5, instar l'equip de govern a formar una comissió perquè els diferents grups municipals i entitats socials i professionals dels departaments municipals afectats puguin fer aportacions. I l'últim punt és fer arribar, en cas que sigui aprovada aquesta moció, a les associacions de la nostra ciutat. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Anna Descals, endavant. Jo agraeixo molt que hagis presentat aquesta moció, bàsicament perquè des de la CUP moltes vegades ens havíem plantejat que aquesta ordenança de convivència i via pública és una ordenança que és molt arcaica, que és del 2013, però si us la llegiu hi ha la paraula prohibir, sancionar, fraccions. Jo penso que estem en un altre moment i que s'hauria de plantejar un canvi de tota la normativa. Si pensem ja en una línia més educativa, més preventiva, més pedagògica, perquè a mi que em fiques una multa de 50 euros per, no sé, per, que aquí fins i tot 50 euros per jugar a pilota en un espai públic, no? Que suposo que evidentment entenc que els policies no acaben fent aquesta acció, però no sé si la quarta vegada de la pilota poder sí que acaba amb una multa de 50. Jo recordo un noi que em deia: no deixeu jugar a la pilota a la plaça,
i què voleu, que anem a fumar porros? Això sí que, bueno, en aquest sentit, no? Que no és gens educatiu, no? En aquest, el ficar multa. Per tant, nosaltres des de la CUP votarem a favor de la moció, però el que plantegem és que es torni a agafar aquesta normativa i que es torni a rellegir, a escriure i a treure la paraula prohibir, fraccions, fins i tot em sembla que poden fraccionar per demanar diners al carrer, suposo que tampoc ho fan i deuen dir a la persona que demana que vagi al consorci, però sí que s'hauria de plantejar doncs això, la paraula, no? Que no sigui tant de prohibir, sinó que pensem una mica més enllà i podem ser, no? Que sigui més educativa. Després el protocol que deies de mesures reparadores, també com es fa aquest protocol, qui diu, perquè a més em sembla que l'alcalde és el que té el poder sancionador, no sé què diu, vull dir, no sé si... vull dir, qui decideix si allò va per via reparadora, vull dir, hi ha tot això que no està escrit enlloc, el protocol, qui ho fa, què vol dir mesures reparadores, quins departaments de l'Ajuntament col·laboren, potser et surt més a compte que si et carregues una farola doncs que la pintis, no? Vull dir, perquè al final pagar, a més, si són menors, normalment qui paga són els pares, vull dir que no hi ha aquesta part. Per tant, plantegem que ja que ha sortit aquí sobre la taula, doncs que es torni a agafar, que es torni a escriure, que es torni a redactar i que d'aquí, no sé, que amb el temps que calgui, no? Que amb tots els agents de l'Ajuntament i amb tots els departaments o qui calgui, doncs que es replantegi doncs, fer un canvi amb tota l'ordenança. Moltes gràcies, senyor Guix. Endavant. Sí, senyor alcalde, gràcies. Nosaltres, la música sempre sona bé, però aquí el que no veiem clar és el posar-ho a la pràctica, això. És a dir, el qui, el què, el com. És a dir, com posem a la pràctica això. És a dir, quan una persona té una sanció adulta d'aquesta ciutat i l'hem de portar a desenvolupar unes tasques laborals a la brigada, com es organitza, qui ho farà. És a dir, aquests conceptes, si pedagògicament no està ben cobert, a vegades és pitjor, el remei que la malaltia. Per tant, nosaltres en aquest cas voldríem també sentir l'opinió de l'equip de govern per veure si això tècnicament és possible o no és possible, etc. Perquè ens fa por que pot no funcionar. Senyor Mitjà. Gràcies, senyor alcalde. Bé, és evident que el civisme i el respecte pel comú ens afecta com a societat i evidentment com a ciutat, i evidentment aquest civisme i això l'hem de potenciar. Vivim en un món, ja sabem que vivim en un món que no, al fons no és perfecte, i com la convivència, el manteniment de l'espai públic, el comú, sempre, malauradament, no sempre és respectat per tothom. Per tant, nosaltres pensem que aquest canvi, aquesta moció, demanant aquest personal que trenqui aquesta convivència i aquestes regles, hagi de rescabalar aquest dany que provoca fent treballs per la comunitat, ens sembla que és una bona mesura i que, per tant, donarem suport a aquesta moció. Moltes gràcies, senyor Pep Berga, té la paraula. Una paraula llarga, perquè aquesta, la veritat és que és complexa d'abordar, aquesta moció, senyor García, ja li he comentat abans de començar. El primer que et ve a la ment quan llegeixes una moció com aquesta és el Olot Ciutat Educadora. És evident que hi ha moltes maneres d'educar i que seria fantàstic doncs, que fossin capaços en molts casos doncs, determinades infraccions que els hi ha comportat a les persones una sanció econòmica doncs, que trobéssim un treball comunitari per fer d'alternativa i també la possibilitat doncs, de conversar amb aquella persona o fer-li entendre que el que ha fet no està bé i que no repeteixi, que és una mica la finalitat. Però d'alguna manera aquesta moció també em recorda molt l'anterior que hem estat parlant, la del registre dels pisos turístics, perquè quan has fet aquesta reflexió inicial que el paper ho aguanta tot, t'adones de les dificultats per portar això a la pràctica, i que no dic que sigui impossible, dic dificultats. I se me n'acudeixen diverses, i se me n'acudeixen, per exemple, relacionades amb el moment del mandat en què estem, i se me n'acudeixen d'altres, dels recursos humans i materials de què disposa l'Ajuntament. I vostè ho sap, que sempre que ens presenten una moció, el que intentem és poder donar compliment a la mesura que aquesta moció s'aprovi doncs, del que s'ha aprovat. I tal com està plantejada, doncs, ens costa veure que siguem capaços de fer això, a no ser que ho deixem amb un
estat com han fet abans el grup de la CUP, de dir, escolta, no en parlem ni d'ara, ni d'aquí un any, ni d'aquí dos, i senzillament parlem-ne una mica, comencem-ne a parlar, que si la intenció és aquesta, doncs canvia la cosa. En el que és imprescindible per poder aplicar aquests treballs comunitaris, aquesta substitució en treballs comunitaris de les sancions econòmiques, és tenir tot un corpus d'ordenances que ho recullin i s'hi adecuïn i disposar dels recursos humans i materials necessaris per fer bé aquests treballs. I en aquest moment no disposem ni d'una cosa ni de l'altra. Precisament en el primer punt, en el que ens diu de modificar l'ordenança de convivència, aquesta sí que ho recull, és a dir, l'article 70 ja ho posa, en les infraccions lleus es pot substituir la sanció de multa per la realització de treballs en benefici de la comunitat, és a dir, això no cal, és l'única que no cal modificar, aquesta que ens demana que modifiquem, perquè ja recull aquesta possibilitat. Ho recull no només amb els menors, sinó que també ho recull amb els majors. El que passa és que l'ordenança aquesta arcaica del 2013, com s'ha referit la regidora, que és una ordenança que venia de la Maria Costa i que en el seu dia va modificar, sent regidor en Josep Ferrés, qui va liderar aquesta modificació, doncs té un protocol que es va aprovar el 2014 que permet fer-ho amb els menors, i en canvi mai no hem aprovat un protocol que ens permeti fer-ho amb els majors d'edat. Li he de dir que amb els menors ja representa un problema important. Estem parlant de dos casos a l'any, tres casos a l'any, i que cada vegada que en tenim un és un autèntic calvari, perquè has de demanar per força que algú d'esports doncs t'agafi aquest nano, que se'n cuidi, que ho faci, perquè és complicat, és a dir, l'Ajuntament no està preparat per atendre aquest tipus de peticions. En canvi, sí que hauríem de modificar tot el que són les altres ordenances, que són la de control i tinença d'animals domèstics, que aquí hi ha moltes sancions, més de 80 anuals, que tenen relació doncs, amb tenir gossos perillosos sense permís, a deixar-los deslligats pel carrer, etc. Les de circulació, aquí n'hi ha un munt, la simple multa d'aparcament. El que ens està demanant a través d'aquesta moció és que una persona que li han posat una multa, perquè no ho diferencia, pot venir a l'Ajuntament i dir, no, jo aquesta multa, què he de fer? Vull dir, no vull fer la multa, vull dir que d'alguna manera traslladen un problema important com a administració, el que et digui, el que t'has de preocupar d'aquesta persona, perquè tots els municipis que estan prestant aquest tipus de serveis comencen normalment amb 3-4 sessions informatives, explicant, és a dir, que has de tenir tot un dispositiu organitzat que no tenim preparat bé, doncs, per educar, no sé si fer servir la paraula educar, doncs, per aconsellar o donar bons consells a aquestes persones de com han d'actuar, i després has de tenir per exercir el treball comunitari en unes condicions molt determinades, perquè has de mantenir, per exemple, la confidencialitat de les persones, no es tracta de fer-los fer qualsevol cosa, a més has de trobar feines que no entrin en competència amb les dels treballadors municipals ni entrin en competència amb els de les empreses concessionàries, per tant, limites moltíssim les coses que es poden fer, has de tenir unes assegurances expresses per aquestes persones, has de tenir un coordinador, una persona que se'n cuidi, que ordeni, que vigili, que tingui cura de que els treballs es facin bé, i a més, en molts casos doncs, has de tenir el material que acompanya, que sigui guants, una roba determinada, etc. És a dir, que és complex, s'ha d'organitzar tot això i en aquest moment no ho tenim. Per tant, hauríem de canviar aquestes 5 ordenances, que estem en un moment que ara molts de nosaltres doncs, anirem de vacances i tornarem i entrarem en una etapa de tancament de mandat, ho he de dir així d'aquesta manera. No sé si és el moment per agafar 5 de les ordenances importants que té aquest Ajuntament, com la de circulació, com la de convivència, que la senyora Descals diu, no em conformaré, probablement si importen l'ordenança de convivència en aquest ple, jo no em conformaré amb que m'incloguin que part dels menors també els majors. També voldré dir alguna cosa sobre això, sobre l'altre, és a dir, entrem en un procés important, que no sé si és el millor moment, entrem en uns recursos humans i materials que no tenim pressupostats en aquest moment, i en tot cas els hauríem de dissenyar i preveure per l'any que ve, si fos pel mandat que ve. I en definitiva, doncs, és complicada d'aplicar. Jo no sé, jo abans l'he comentat a l'entrada, no sé si és una moció que en podem tornar a parlar fora del plenari per veure exactament com podem avançar en aquesta qüestió, però a nosaltres ens costa molt
aprovar-la tal com està plantejada en aquest moment, perquè ens obligarà a una sèrie de compromisos amb els que no, pels que no ens sentim preparats ni tenim ni els recursos ni probablement ni la voluntat ni el temps en aquest moment per fer-ho amb garanties, per fer-ho bé. I per acabar, una petita cosa de forma, però que crec que val la pena dir-la, jo entenc que aquesta és una moció que ha corregut per tot Catalunya i que vostè l'ha agafat i senzillament l'ha presentat aquí a Olot, però que quan em fa un acabament del tipus i comunicar l'acord d'aquesta moció a totes les entitats d'Olot, han de saber que quan aquesta moció ha estat aprovada aquí, arriba a secretaria, hi ha una persona, una única persona, que té un màxim de 10 dies per fer aquesta feina, i que quan ho fem amb aquesta lleugeresa li plantegem un problema realment important. És a dir, en tot cas, si fem afirmacions d'aquest tipus, formalment doncs hem de dir a quines entitats exactament ens facin arribar les adreces, ens facin d'alguna manera, perquè ens hem trobat a vegades, i ho sap vostè perquè a vegades ha rebut correus d'aquesta persona, exactament a qui es referia, perquè per donar compliment a això, qüestió, perquè amb molta lleugeresa podem posar això i fer una campanya informativa o comunicar-ho a tota la ciutadania o a totes les escoles o a totes les associacions, realment això ens genera una feina importantíssima en l'Ajuntament. I a mi m'agradaria que aquesta moció continuar-ne parlant, perquè repeteixo, m'entorno anant al punt de partida. Jo al moment que he llegit la moció he pensat ciutat educadora, tant de bo fóssim capaços com a ciutat de tenir ben organitzat un recurs per atendre aquestes situacions, sobretot per la part educativa. Vostè s'ha referit sobretot a la part econòmica. Hi ha gent que té dificultats per pagar, o que té dificultats per pagar i que anava amb un gos perillós i que li has posat una multa. No sé com ens ho farem per fer-li aquestes quatre sessions. No és fàcil d'abordar tot aquest tema i n'hauríem de parlar molt. Si ens atira realment la responsabilitat de donar compliment a aquesta ordenança i a aquesta moció molt enllà, bueno, doncs no tenim inconvenient en abstenir-nos que prosperarà, sinó la veritat és que ens sentim més inclinats a votar-hi en contra, sense tancar la porta de continuar-ne parlant i com molts altres ajuntaments acabar organitzant aquest servei. Molt bé, moltes gràcies. Senyor García, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Dels intervencions dels companys de la CUP, aquesta voluntat de rellegir el que tenim actualment i canviar segurament termes de com està recollit actualment aquesta temàtica, la voluntat és aquesta, és a dir, la proposta final d'alguna manera és, i en aquest sentit poder dono resposta o intento donar-la a un aspecte que comenta el senyor Berga del termini que tenim per portar-la a la pràctica, és l'antepenúltim punt de la moció, és constituir una comissió de treball amb tots els partits i evidentment els departaments de l'Ajuntament que puguin estar implicats. Per tant, el termini no pretén que sigui in eternum tampoc, però no és ni per demà passat. Entenc que si es necessiten uns recursos que no tenim ara en aquests moments, per tant, poder el moment idoni és constituir, si aquest any aquesta comissió, per veure una mica la voluntat de fer aquests canvis i per on poden anar, conèixer les experiències d'altres ciutats. Quan el senyor Guix parlava del què, com, qui i recursos, jo dels ajuntaments que he mirat, un dels que he pogut veure és Sant Pere de Ribes, que és més petit que la ciutat d'Olot i està funcionant perfectament. Vull dir que em sembla que la nostra ciutat està en condicions de fer-ho de la mateixa manera. No estic parlant de comparança amb Barcelona o ciutats d'aquestes dimensions. Per tant, per mi la necessitat existeix. He parlat més dels aspectes econòmics, com deia el senyor Berga, però hi ha una funció educativa molt important, com ell s'ha encarregat de recordar, i per mi, si tots entenem que és necessari treballar en aquest sentit, i en quant a com ha de ser exactament, tampoc he fet algunes indicacions genèriques, però la voluntat és que aquesta comissió ho treballi. Treballi, es fixi el calendari, i jo entenc que poder un dels moments serà el pressupost a final d'any. Si necessitem recursos, doncs poder ser el moment de veure si quins són i si ens posem d'acord en què quedin recollits o no es recullen aquests pressupostos i passen amb algun altre.
En fi, jo em sembla que una mica he intentat d'alguna manera respondre i entenc que el moment és adequat, encara que sigui, com deia el senyor Berga, estem una mica menys d'un any de tancament del mandat, però a mi em sembla que aquestes necessitats que em semblen que són evidents van més enllà de si és tancament o inici de mandat. És a dir, és necessari, comencem a treballar-lo, ja consensuarem el calendari i els recursos si després som capaços de fer-ho. Molt bé, moltes gràcies. Alguna intervenció més? No? Doncs hem de decidir. Perdó, endavant, senyor Menjar. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, el senyor regidor ha fet referència al model de ciutat educadora que tenim. Pensem que potser aquesta moció seria un bon motiu, si realment ens creiem aquest model, doncs de poder implementar i de fer passos endavant cap a aquest model de ciutat educadora. No, no, sí, personalment no en tinc cap dubte de què és el camí a seguir. Jo senzillament baixo la realitat, baixo demà al dematí, me'n vaig a demà al dematí, és a dir, vostè, per exemple, ens ho fa això, ens ho fa cada mes, instal·la l'equip de govern que organitzi una comissió. Escolta, també ho pot fer vostè d'organitzar una comissió, també pot convèncer grups, perquè aquí no m'hi posa els grups municipals, m'hi posa els grups municipals, els treballadors municipals i les entitats socials, que les entitats socials qui són, és a dir, ara hem de crear, demà hem de tenir la responsabilitat de crear una comissió de treball per tractar aquest tema. Sincerament, és a dir, preferiríem parlar-ho prèviament nosaltres, veure fins on podem arribar, els grups municipals, podem dedicar-hi una tarda, però assumir aquest compromís del que diu aquesta moció, perquè és que ho tenim sagrat, això, ens agrada complir-les, les mocions, ens agrada complir-les i en aquest moment jo si me parla de final d'any i tot, passa el que passi, perquè pot ser que aquesta moció prosperi, perquè altres vegades ha passat que saben que no tenim la majoria per fer-ho. Nosaltres preferiríem votar-la en contra, però en canvi quedar una tarda i parlar d'aquest tema i a veure com l'afrontem. Haurem de votar. Vinga, vots a favor de la moció? Vots en contra? Hi ha abstencions? Com quedem? Hem de fer... No. Perdó, doncs en alguna cosa. M'has dit el patent, jo. D'acord, doncs no, la moció no prospera. Em permet, senyor alcalde? Més enllà que no hagi prosperat, ens emplacem a quedar un dia en la propera reunió de coordinació de grups, a tornar a posar aquest tema sobre la taula i a veure com el podem abordar, els temps de modificació de les ordenances i a veure com ho fem. D'acord?